el golf es fa per cops. Llavors, clar, menys cops facis del part del camp, millor resultat és. Llavors, clar, tens com un nivell perquè així equilibris els nens que juguen molt bé amb els nens que potser no han tingut l'oportunitat de baixar tant. Llavors, clar, el hàndicap serveix molt per això. Això és una família des de l'Empordà fins a la Terra Alta, fins a gent de Lleida. Això és increïble, perquè els pares viuen amb molta nerviosisme, perquè evidentment no tots els nens tenen oportunitat de poder guanyar el torneig, però és que es viu des de molts punts de vista. Compte que el golf és un esport que dura molt, que són 5 hores, que realment els pares estan les 5 hores del que és el partit i els nens poden disfrutar d'aquest meravellós esport i a la vegada tenim aquest conjunt global de la familiar, que és el que fa aquest esport que sigui tan familiar i tan de grup. Jo crec que ho disfruten sobretot, primer de tot jugant bé, probablement, que és el que els agrada i el que tothom vol fer quan practica un esport. I segon, que la competició amb altres nens amb els quals comparteixen durant 5 hores converses, molts moments, mals moments, aquest punt de solidaritat, de companyerisme en un esport individual, trobo que a ells els hi fa molt bé i ho saben gaudir. Crec que la pràctica del golf, fonamentalment, és un tema gairebé hereditari. A la família, l'avi juga, els tiets juguen, el pare juga, i és un esport que, afortunadament, pot jugar durant tota la vida, 3 generacions, junts. I això és una cosa que, des que eren petits, ho mamen, ho veuen, ho proven, a alguns els agrada i a alguns no. En aquest cas els hi va agradar i amb 8 anys ja va començar a jugar, o 7 anys, i els caps de setmana sortim l'avi, el pare i el fill. Vaig començar perquè el meu pediatre em va dir que comencés jugant al pitch and putt, vaig començar jugant bé i em va agradar, em van dir que provés el golf, em va agradar i jo seguir jugant. M'agrada perquè competeixes contra altres nens que no coneixes, fas amics i coneixes nous camps que així són molt interessants i els forats són molt difícils, a vegades són molt fàcils, però sempre et diverteixes. Em va agradar molt que era un joc tranquil, o sigui, no era allà a córrer molt, i que havies de pensar. I quan donaves un cop, quan et sortia dolent, veies que et queixaves una mica, però després veies que que estava bé. I això em va agradar molt, veure com anava. Motiva. Jo, a més, siguent de la professió, t'agrada, i pateixes, perquè veus que l'atenció que tenen els nanos quan juguen un campionat important, perquè per ells això és superimportant, veus que amb tranquil·litat o sense competir que els cops els saben fer millor. El que passa que aquí la pressió fa. Hi ha una mica la part tècnica i després la part emocional, que és fonamental en aquest esport.